Quan un director té un projecte nou, una de les primeres coses que ha de decidir és amb qui tirar-lo endavant. És a dir, quins seran els seus companys de viatge. Hi ha qui canvia constantment d'equip o qui sempre mira de jugar, com és el cas que avui ens ocupa, amb les mateixes cartes. De fet, la parella que avui ens acompanya es coneix de fa temps, l'obra que d'aquí uns dies estrenen, Res no tornarà a ser com abans, torna a unir la directora, també autora Carol López, i l'actriu, també cantant, Dolo Beltrán. Això vostre, Dolo, Carol, bona nit. Bona nit. És una mica família siciliana, eh? Sempre treballant una mica amb la mateixa gent, no? És que està bé quan t'entens per què canviar, no? Vull dir que jo amb la Dolo, quan la música li permet, ella em diu estic lliure, llavors dic, doncs vinga, Sí, perquè tu, trucada, aquí estic pel que vulguis. Sí, aquesta vegada va ser una mica així. És també de gust fer teatre. Molt bé, un petit vídeo per resumir les vostres trajectòries i comencem la conversa. Els germans Caïm i Pauet Riba, fills de Pau Riba, ja feia uns anys que havien engegat el projecte de Pastora, quan l'any 2000 s'incorporava l'actriu de teatre Dolo Beltrán. Va ser un encert. Amb un primer disc i la cançó Lola van rebentar. Dolo Beltrán va canviar els escenaris de teatre per les sales de concert, però el Cuc es manté i sempre que ha pogut ha reprès la carrera d'actriu. El 2006 va fer Les Chains, amb Carol López, una de les nostres directores d'escena més inquietes. Ara s'han tornat a trobar per l'estrena de Res no tornarà a ser com abans. López, que avui dirigeix el Villarroel Teatre, és l'ànima de creacions personals com Vos o Germanes, amb les quals ha aconseguit el que sembla impossible: que creacions independents arribin al gran públic. O sigui, Dolo, que en el vídeo de la Lola, la Carol feia un cameo. Sí. És a dir, que s'invertien els papers aquí. Sí, perquè vam cridar molts amics i allò que obríem la porta i vam sortint amics, no? I Per hem tant, obert la porta. abans ve l'amistat i després la feina, en aquest cas? Bueno, ens vam conèixer en feina perquè ens vam conèixer amb una obra del Mario Gas, El criat. que ella feia d'actriu i jo d'ajudant de direcció, i allà també vam conèixer l'Andrés Herrera, el Paul Berrondo. Sí, allà va ser... La família Carol López es va començar a forjar. Es va començar allà, sí, sí. Escolta, heu menjat el raïm a la sala d'assaig. Sí, Sí. totes les festes. Però està bé, perquè així no ens hem enterat massa. Escolta, dissabte em sembla que vau fer l'última funció a la sala d'assaig pròpiament. Allà vau convidar una sèrie d'amics que veiessin un passi complet. Nosaltres també vam poder ser, us ho agraïm. Què passa en aquestes funcions? És a dir, us ajuden aquestes funcions? Realment els amics diuen la veritat? Què busqueu en aquest contacte primer amb un públic afí i còmplice al final? Home, si diuen la veritat, no ho sabem. Confiem que sí. A mi em va molt bé, sobretot perquè per veure si la història s'entén, si els personatges s'entenen, si interessa, i encara som a temps de fotre-li mà, saps? Vull dir que nosaltres entrem al teatre avui, llavors queda una setmana que es pot treballar. Clar, no sé si serveix més per millorar o per entrar en crisi definitiva, Però Dolo, no? col·loca molt bé el lloc on ets. No? Per exemple, dius, aquesta escena no la controlo, s'ha anat la olla, hem tingut un blanc, aquí era pràcticament això amb la guitarra, aquí no sé què... O sigui, que vas com veient realment on ets. No? Perquè sou de molts canvis d'última hora? Jo sí, però aquesta no la tocaré. No? No, jo crec que la història ja està. Ara sí que em falta el que és el muntatge, no? Vestir-la, les llums, les transicions, més música... Però no, però sí, jo sóc de Boulevard, per exemple, el dia de l'estrena encara estàvem fent un possible final. Clar, tot això passa perquè són obres de creació, no? Que pariu pràcticament en paral·lel en el moment o a l'inici dels processos d'assajos. Això amb un text tancat no passa d'un autor no passa, publicat, estrenat... no passa el que és la història. Potser sí que fas canvis de coses de direcció, però no, clar. Què és Res no tornarà a ser com abans? Jo crec que és una mica aquest punt de créixer, per mi, com el meu personatge. De fer-se gran, vols dir? Fer-se gran, que de cop te n'adones que res no... Que hi ha un moment que ja no pots tornar enrere, que estàs allà. Per tant, és una mica retrat del desencant de la vostra generació? Una mica, no? És la història de dues parelles, Explica'm una mica... És la història de dues parelles en crisi. Una és conscient que està en crisi i l'altra no ho és. I a partir d'aquí, jo sempre els hi parlava de... I qui està pitjor? La que és conscient que està en crisi o la que creu que tot li va bé? No t'ho diré perquè llavors desvetllem, perquè... No, jo el que els vaig dir molt a l'inici, que jo volia fer com un fals documental, com si realment entréssim a la casa d'aquestes persones
i veiéssim la intimitat. I la intimitat de les parelles a vegades és bastant horrible. Vull dir, crec que... Allò que quan vas a sopar a casa d'uns amics, surts de la casa i dius aquests no estan bé. Aquests no estan bé. Que és una cosa que la funció també passa, no? Escolta, sent el teatre una gran mentida, els treballs que fa la Carol respira molta veritat, no? O és una pretensió que suposo que us transmet a vosaltres com a actors. De fet, els vostres personatges es diuen com vosaltres. Tu ets la Dolo, l'Andrés Herrera és l'Andrés, l'Andriu és l'Andriu i l'Eulàlia Moreno és l'Eulàlia, no? Sí, és una cosa que de cop treballes des de tu mateix, què faries tu... Hi ha moments que no, que ella diu, no, això ho farà així perquè ho dic jo, no? I ja està. I no hi ha discussió, però sí que treballes des de la teva sensibilitat. Sí, jo sempre dic que les històries que explico no tenen massa... És que sempre és la mateixa història, més o menys. Llavors que l'única gràcia és el com ho fem i ha de ser veritat. I com se sintetitza aquesta història? Que sempre dius que expliques... Chico encuentra chica, o chica encuentra chico, o chica no quiere estar con chico. No, sempre és l'amor i la falta d'amor, una mica. Que és el que mou el món, creus? És el que a mi m'interessa. I jo crec que molta gent, encara que després molta gent vesteix de que no, que li interessen altres coses, jo crec que les relacions... A veure, te'n vas a sopar amb molt tipus de gent diferent i hi ha una sèrie de temes que sempre surten. Sempre parles del mateix, llavors dius, és el que ens importa, si ens importa això, em separo, no em separo, no sé què fer, infidelitat sí, infidelitat no... Les dificultats econòmiques en aquest cas també juguen un paper destacat aquí, no? Són parelles que estan, o que són víctimes també d'alguns desequilibris provocats per la crisi, per la situació actual. Carol, ets d'aquelles directores que sempre parla menys de teatre i més de cine i més de música, no? Quan parla de referències i de la seva escola... Sí. No? Bueno, és que... Sí. I ara de sèries de televisió, també. Ara també de sèries de televisió. Sí, exacte. Que soc una gran consumidora de les bones sèries de televisió. Sí, és veritat. Jo he crescut amb la imatge, llavors sí, els meus referents són més aquests. I ells també... La gent que m'acompanya també els té més. Contenta de les germanes d'ahir a TV3? Molt contenta pel salt que suposava i tal. La funció era més gamberra. M'hagués agradat veure com es podia traslladar aquell llenguatge teatral que tothom diu que cinematogràfica ets, doncs aquest per mi és teatral. I això, passat al cine, és molt més difícil. Llavors, aquesta primera vegada hem sigut prudents, potser la segona vegada som més agosarats. De fet, el Cesc Gai et va fer una pel·lícula d'una altra obra teva, no? De Bosch, per la teva experiència audiovisual. Més ganes de posar-te darrere de la càmera? Sí. Amb textos teus? Sí, home, tinc alguna cosa al cap. Res no tornarà a ser com abans, serà una pel·lícula? No ho sé. T'ho diré si hi ha algun producte el dia de l'estrena. Dolo, estàs més còmode en entrevistes teatrals o en entrevistes musicals? On ets més tu? Jo crec que les dues coses. Sí, és que ja no sé, aquesta pregunta de ets més actriu o cantant? Jo soc artista i que queda així com... Sempre he odiat molt la paraula artista, no? Com queda com de revista o alguna cosa així. Però en el fons és el que soc, o sigui que... Farta del Penso en tu, que ha estat la cançó de Nadal de TV3? No. I que ens va fer ballar a tots, nosaltres? Sí, us vaig veure. Sí. No, farta no, que va. No, i crec que vam aconseguir una Nadal així curiosa i... Sense sortir la paraula Nadal, ni Betlem, ni cap referència. Mira, aquí veiem imatges, mira, aquí m'han fet la conya, els de realització, marcant una mica el moment aquest del moviment puntí, que va ser difícil. Escolta, en quin moment està Pastora? Perquè això de cantar en català no sé si és... Sí, bueno, estem esperant diners, per dir-ho una mica en el sentit de que les discogràfiques no tenen diners, els costa molt tirar projectes endavant. I estem allà que volem fer aquest projecte d'un disc en català, aprofitant aquesta benentesa i també que tenim molts temes enregistrats en català, juntar-ho tot i fer 3 o 4 temes nous. Això estem... Això és un projecte 2012, de Pastora? Sí.
estrenareu aquí una cançó en català? Home, i tant. Molt bé. Escolta, Carol, ahir el Jaume Figueres, amb un tuit seu, que és molt actiu al Twitter... És que jo no ho soc. Deia que estava encantat de les germanes de TV3 i que li havia faltat el moment Edith Piaf o Francesa de pujar la mare damunt de la taula. Això són coses, sacrificis, que segurament el canvi de mitjà obligava, no? Un moment, una escena que en el teatre era molt potent, en el moment de canviar de mitjà canvien algunes coses, algunes regles, i allò... Ara seré políticament incorrecta. Ens agrada molt. Hi ha una cosa que t'obliga al canvi de llenguatge, al canvi de mitjà, i hi ha una altra cosa que t'obliga als cànons de drets d'autor. Si et dic el que val posar la cançó d'Edith Piaf, només la música se m'emportava més no sé quant del pressupost. Sí, aquesta va ser la raó última. Una de les raons, també és veritat que si l'hagués cantant no l'hagués pogut posar sobre la taula, perquè és que clar, el teatre aquest moment era molt xulo perquè tu veies la alliberació, tu veies una senyora que l'havies vist amb el monyo i la bateta i la mare, i de sobte quan es pujava, es treia el monyo i es quedava amb un viso, tu veies una dona i deies, té tot el dret a viure, o sigui, té tot el dret a que li passin coses. I això s'hagués pogut arreglar d'alguna manera, però Edith Piaf no es pot posar. Bueno, la pots posar sense Escolta, com heu parit aquest res no tornarà a ser com abans? És a dir, amb això que dèiem, que tu ets músic, per exemple, a la funció, tens una guitarra, no explicarem gaires coses, però en tot cas, què hi ha de vosaltres, mantenint, per exemple, aquest nom real en el personatge, què hi ha de vosaltres i què hi ha d'aportació de la Carol i quina llibertat us dona la Carol per dir no, això no vull fer-ho, això no estic còmode... A veure, clar, jo com a... És veritat que jo la trobo que és cantant, però la veig més cantautora, el personatge. O sigui, me l'imagino molt... Sempre han dit Carla Bruni. Més Bernassans que Primavera Sound, no? Sí, una cosa així com que me la veig... I encara no ha donat el salt, ella. O sigui, està fent baretos, està presentant la maqueta, en un moment que ara presentar una maqueta és irrisori, no? El millor és penjar-la a internet directament. Però, bueno, en aquest sentit, és més llunyà a mi, no? Però, clar, l'essència és que sóc cantant, no? I aquí ens entenem, jo i el meu personatge. I després, de sentir-te còmode o no, és que la Carol ho nota. Quan ja fas alguna cosa que no... Ja ella mateixa, no? Jo crec que ho veus i vas, no, això no, una altra cosa, o... Sí. En aquesta hem desestimat molt material. Sí, hi ha molt material. Molt material que tenim. Però és que tu vas fent i si no li serveix a la història, saps? A vegades et costa convèncer que els hi has de treure alguna cosa, que ells s'han enamorat molt d'aquella escena, però s'ha d'anar a la història que vols explicar. Però és fàcil, és que ha sigut molt fàcil, la veritat, ha sigut... Amb la Dolo i l'Andrés ha sigut molt tornar a casa, allò de com decíamos ayer, saps? Sense... I l'Andrew i l'Olaya han sigut uns companys de viatge genials, que... A mi em molesta molt els actors que el no... o que els hi proposes alguna cosa i per ells és un obstacle. Jo tinc la sort que em trobo gent, els còmplices de viatge, sempre... Quan els hi proposes alguna cosa és un repte, i això està bé. Per cert, felicitats per aquesta altra criatura compartida que ha estat l'any que ve serà millor, amb aquesta pròrroga nadalenca i aquest fenomen Alba Florejacs, que, escolta, també el Jaume Figueres va dir jo, si fos productor, li bloquejaria tota la dècada d'aquesta obra. És que el Jaume Figueres l'han de fer més cas, li han de fer més cas, també. No, sí, i... Què ha passat amb aquesta? O què ha de passar amb aquesta actriu que heu descobert pràcticament en aquesta funció, tot i que les altres també són tres bons descobriments, però en el cas de l'Alba, que ara presentarà els Gaudí, per exemple, i començarà segurament a ser dona de moda amb tot el risc que això comporta també, no? Jo crec que la sort que tenim és que l'Alba està molt ben amueblada, que no sé. Sí, amueblada. Està amueblada, està molt bé, té 30 anys, té les coses clares, sap que li ve un moment probablement molt dolç, però jo crec que li ve un bon moment. Això potser fa 7 anys o així se li hagués anat, no? Jo crec que... Bé, jo crec que treballarà molt, és una gran actriu i a més té una cosa especial... No, és còmica, canta... Bueno, és que és molt completa. Us sentiu responsables, això de portar nous públics al teatre? D'aquesta etiqueta que tant els treballs de la Carol, com el Julio Manrique, com també de les vostres feines en particular com a actors, quan hi poseu algun projecte, entreu en determinats tipus d'obres i no d'altres, no? Creieu que aquí hi ha gran part del secret que això del teatre segueixi viu i segueixi
És que... Parlant de la contemporaneïtat... Jo com responsable però perquè no m'ho he plantejat, no? Però sí que és veritat que jo igual, a nivell de gustos i coses, tiro cap a una banda que igual no tira a tothom, no? No sé, o que tinc una cosa més juvenívola, no tinc ni idea, no sé. Sí, jo també responsable, no? I a més crec que abarquem... Tu et toca més part del pastís com a directora de la Villarroel, no? Estic, bueno, m'hauria de sortir bé. Bueno, m'està sortint bé aquesta temporada, de moment. Però... No, però és veritat que, a més, jo crec que hi ha un ampli... Jo em veig gent molt diferent que li han agradat les funcions. Però està bé que aquesta gent que no va al teatre hi vagi. Amb això sí que m'agradaria captivar el públic, sí. Dolo, Carol, gràcies per haver-nos acompanyat i molta sort amb aquest Res no tornarà a ser com